siempre reivindicar pues la forma de ser propia que yo antes hauria de tindre el poble valencià, y es una identidad propia que está unida a tres culturas mediterráneas, incluyendo por supuesto el principal de Cataluña, y creo que esa fuerza que ens uneix es la historia de molts anys, molt antiga, més propera, y especialmente pues, la lengua que es permet comunicarnos. Es difícil dir-ho, no em sent espanyol, evidentment, però és difícil aglutinar-me en un projecte que no acabe de veure. Així a València és realment difícil formar part d'un projecte que implique anar més enllà de lo que és la comunitat valenciana. Però sí, és a dir, un projecte d'aspiracions diferenciades del que és l'estat espanyol. Pense que el procés de substitució lingüística s'ha ralentitzat i és possible que s'invertisca. És possible la normalització lingüística, és possible. I ho dic perquè dia a dia treballo amb gent jove en l'institut i veig que és possible. Sí. No és fàcil un canvi polític, som molt pessimista a nivell general, no sols a nivell valencià, a nivell general som molt pessimista, però sí que crec en els moviments de base. Els moviments de base poden fer molt, però l'esperança tampoc cal perdre-la, i per tant jo crec que si hi ha moviments socials forts, crec que hi ha partits polítics que miren per aquests moviments, i crec que sí. Anem a citar Martí Pol, tot està per fer, tot és possible, per tant sí. Has anat a l'Inya en València, has après un poc els valors, la història, i t'han ensenyat un poc que pots venir d'una mateixa procedència. Suposo que la immersió és molt poc o no existís. Des de la meva experiència personal, no sé, suposo que si obrim un poc el foc sí que podem trobar aquesta adversió, sobretot en els sectors més reaccionaris, l'haverisme del País Valencià, que van néixer en la transició, però és molt... aquests sectors. Espanyola no me sent. No me sent espanyola, però tampoc sabria molt més dir que me sent. Sé que no me sent espanyola, suposo que me sent valenciana, i és que també és un poc difícil sentir. Aquí en València primer hem de treballar sobretot perquè s'entenga el projecte, perquè fins ara la majoria de la població no l'entén, doncs hauríem de treballar per entendre-ho. Anem a una velocitat completament distinta que a Catalunya. Sí, suposo que aquest sentiment està prou estès entre els valencians, i en alguna mesura sí que es vegen com que és més des d'una relació un poc subsidiària. La llengua a València la té tota, independentment, per exemple, d'altres nacionalismes, per exemple el basc, pot ser que no, però si a València la llengua ho és tot. No sé si s'hauria de mirar això o què, però per ara suposa que la llengua ho és tot. Jo penso que està prou viva, però perquè això també és des del meu punt personal, però també si és un poc dels cercles més valencianistes, diguem-ne, pot ser que predomini el castellà, però és com tot, segons els sectors on et mogues.
Ernest! Pues jo, com a valencià que visc a Barcelona en aquests moments, el visc amb una certa enveja, en part, perquè veig el procés sobiranista que està desenvolupant al Principat, veig que hi ha molta base social avui en dia per aconseguir la independència, i veig que al País Valencià, diguem que no tenim aquesta base, crec que encara ens falta un pas per allà, però bueno, també visc esperançat que si al Principat això es desenvolupa i tira endavant, el País Valencià es podrà veure també un poc reflectit ahir i també avançarà. Jo me sent valencià dels Països Catalans. Entenc els Països Catalans com una unitat, com una nació, però on també cada territori ha de jugar el seu joc de cara al futur en uns Països Catalans units, però... La llengua al País Valencià la veig bé quan estic al millor al poble o en el meu àmbit, però realment quan eixes al carrer no la veig tan bé al País Valencià. Veig que no és la llengua que escoltes a la gent, sobretot als xiquets menuts, parlar-la, o a la gent en la seva vida diària. No li veig un futur massa saludable, no la veig amb molta salut. El blaverisme avui en dia el veig prou apagat en relació a el que entenem per blaverisme des dels anys 80 o 90. És veritat que tot allò integrat dins del PP, doncs també fa la seva feina el blaverisme. Com el veig jo des de Valenciana a Catalunya? De puta mare, si ens farem participar a nosaltres també. L'únic que jo crec que ens tenen una mica oblidats. En la majoria de referents, en la majoria de partits polítics, no parlem mai de Països Catalans, sinó parlem d'un procés de catalans, de Catalunya. En una minoria com la CUP, sí, però és una minoria. Aquest any és la primera vegada que vaig votar a Catalunya. Vaig votar a un partit com la CUP, me sentia molt contenta poder votar també com a representant de València, perquè era l'únic partit polític que me sentia com que me representava a mi. La veritat que no ho sé. Espanyola no, catalana com la definien actualment tampoc. Aleshores, en aquest sentit que estic una mica perduda. Europea tampoc, no ho sé. La tercera via o Països Catalans. Jo penso que no s'ha de buscar una altra via i que de fet és l'única via possible. Ara, com fer arribar aquesta idea a la societat valenciana que tenim des de fa molts anys? No ho sé, però sí, Països Catalans, per descomptat. S'ha desaccelerat, pot ser, aturar-se, jo no ho sé, a veure, està clar que el fet que s'estudia en les escoles obligatòriament i en la universitat també, en certs graus, doncs indica que la gent continua coneixent-lo. Ara, si l'usen més o l'usen menys al carrer, no ho tinc molt clar. Jo crec que sí que hi ha un perill, clar, sobretot al sud on soc jo, si te passeges per ciutats com ells, per exemple, que eren valencianoparlants al 100%, i veus el que està passant ara, doncs espera assustar-nos i esgarrifar-nos, diria. Per tant, més coneixement de la llengua, però pot ser que menys ús. Creieu que... Jo crec que el PP d'aquí poc abandona la política en València. Bé, abandonar-la no, abandona el poder. Crec que ja la societat se n'adonarà tard. Tanto havia que han d'entrar, que han de renovar-nos. Jo també, el res és per sempre. En algun moment el PP perdrà el poder i hem d'estar ahí.